El bàsquer, o músic de carrer, contribueix a la forma de transmissió més tradicional de la música popular. Des de l'època primitiva, a la creació del so, la música es desenvolupa com a llenguatge i via de comunicació entre les diferents tribus. En l'assentament d'aquestes es creen les primeres urbs i, per tant, la música passa a convertir-se en un recurs de cohesió social, un element que permet acompanyar accions quotidianes com a cerimònies o festivitats. En l'edat mitjana, la música va sofrir una ruptura social a causa de la jerarquia de classes. La necessitat de fer arribar la doctrina eclesiàstica a tothom va permetre a la música desenvolupar-se de dues formes diferents. D'una banda, en la música formal, no sols es va crear els primers vestigis de la poesia trobadoresca, sinó que es va crear la figura del músic assalariat o funcionari que cobrava pel seu treball. Mentre que, en la música informal, el joglar o trobador, que és la figura més antiga coneguda del músic de carrer, va continuar fent ús de l'espai públic com a escenari principal de la seva actuació, fomentant la unió del vox populi i defensant una vida nòmada que destriava de la forma de vida de les classes altes. Encara que, a l'arribada dels moviments obrers, es va tornar a ocupar l'espai públic d'una forma més apoderada, les dures lleis d'ordre públic que es van implantar a partir del segle XIX van afectar el treball del músic de carrer, que va ser identificat com una figura que suscitava pobresa i un lliure albir que no interessava a les elits polítiques. A l'aparició del Codi Penal en les lleis estatals i, per tant, les òrdenes de l'espai públic, el músic va ser perseguit durant un determinat període de temps, al qual no se li va posar fi fins a arribar als actuals sistemes democràtics. Actualment, i sumat a les ordenances de domini públic, a Espanya es va implantar la llei del soroll en 2003, en la qual es formalitza la confecció d'una sèrie d'ordenances que protegisquen els espais lliures d'emissions sonores altament contaminants i la preservació d'aquelles zones ja saturades. Aquestes lleis han portat nombroses complicacions per als músics de carrer, ja que les normatives que els apliquen no sempre s'adeqüen als seus perfils ni als de les ciutats on decideixen tocar. L'entramat urbà, els nivells de sonoritat, el moviment turístic i, fins i tot, l'educació musical de la ciutat determinen molts dels articles que s'han d'estudiar i valorar a l'hora d'establir una llei que regule la música en l'espai públic. El músic de carrer sempre ha estat, a ulls de la història, una professió ambulant no reconeguda, ja que s'allunya de tots aquells sistemes econòmics de control. Les motivacions personals i circumstancials per les quals el músic de carrer busca una experiència diferent són les que han creat fins als nostres dies una pràctica de consum que teixeix diferents xarxes socials i culturals entre els agents que conviuen a la ciutat. Moltes són les ciutats que han aprofitat aquesta activitat musical per a dinamitzar els seus espais comunitaris a través de festivals, com el Ferrara Bàsquer a Itàlia, o, en el cas d'empreses privades, per a crear programes d'autogestió que fomenten l'ús de l'espai privat d'una forma responsable i respectable, per als usuaris de, per exemple, les instal·lacions de Metro de Barcelona o Montreal. Per tant, a través de l'associacionisme o de les iniciatives col·lectives d'artistes de carrers, és on es pot construir un diàleg que permet avantatjar la convivència entre veïns, músics, comerciants i representants polítiques d'una ciutat.